Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. L'informe preliminar sobre l'accident ferroviari mortal del passat dia 16 de maig, on va morir el maquinista del tren de viatgers, Martorellenc, a Sant Boi de Llobregat, apuntaria un error humà del maquinista del tren de mercaderies que va volcar un dels vagons de transport de potassa. Així ho ha explicat la presidenta de Ferrocarrils de la Generalitat, Marta Subirà, i el director general de Ferrocarrils, Pere Calvet, en la comissió al Parlament de Catalunya. Dins dels errors humans, l'informe apuntaria que el mercaderia circulava a més velocitat de la permesa. Del registre de la Caixa Negra podem extreure que la velocitat del tren per la zona de manteniment era superior als 30 km hora. I que el maquinista va ometre el desviament a una segona via, fent que assumís així a la senyal que ho indicava. Existeix una senyal vertical luminós, un semàfor, que mostra un llum verd intermitent, indicant que just abans de l'estació de Sant Boi, el tren de mercaderies ha d'abandonar la via principal per un desviament i situar-se en una via d'apartat en espera de l'autorització per poder entrar en el ramal de via única del port. En passar per una senyal d'aquest tipus, el sistema emet avisos visuals i acústics en la cabina de la locomotora. També podem extreure de la caixa negra que el pas per la senyal no consta que l'avís donat per la balissa de senyal fos reconegut i, en conseqüència, el tren realitza una frenada automàtica d'urgència. El mateix informe destaca que el tren de mercaderies portava el pes correcte i que el tram on es va produir l'accident no s'havien detectat anomalies, com així ho ha exposat el portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya al Parlament, afirmant que representants de diversos sindicats els havien fet arribar a aquesta incidència. En aquest tram, tots els paràmetres que hi havia i totes les revisions que s'havien fet complien tant amb els terminis com amb la qualitat geomètrica de la via, i aquesta també és una documentació que tenim. Amb dos representants de Ferrocarrils, així com els portaveus dels grups parlamentaris presents a la comissió al Parlament de Catalunya, han destacat que la ràpida intervenció del maquinista del tren de passatgers va evitar, amb molta probabilitat, més persones mortes. Voldria ressaltar que l'activació per part del maquinista de la frenada d'urgència del tren de viatgers va permetre que l'impacte no tingués repercussions greus sobre els passatgers. Destacar un parell de punts sobre aquest accident. La investigació per part de Mossos roman oberta. També que aquest informe que s'ha enviat al jutjat corresponent no l'ha fet cap comissió externa a Ferrocarrils, sinó el mateix implicat en l'accident, cosa que també s'ha posat de relleu a la comissió.